Salvador Sunyer és el director del Festival Temporada Alta i del Canal, Centre d'Arts Escèniques de Salt i Girona. Un dels projectes més ambiciosos en què s'ha involucrat darrerament és el de l'escena catalana transfronterera. Es tracta d'una iniciativa que planteja la producció i exhibició conjunta d'obres entre Perpinyà i Salt i Girona i la millora dels seus equipaments teatrals. Sí, el projecte es va fer. En inici el van fer el director que hi havia, no hi havia encara en Domènec Reixac, a Perpinyà, i jo amb la idea de treballar conjuntament durant aquests 3 anys, i si la cosa funciona llavors més endavant, amb l'objectiu de convertir això ja més anys, amb 6 o 7, en una mica en la capital escènica de la zona aquesta del sud d'Europa, la regió sobretot, el triangle bàsicament, Toulouse, Montpellier i Barcelona. Nosaltres som exactament al mig, la idea de dir-nos va, per aquesta roia, tenint en compte que hi ha temporada alta, ja hi ha el canal, etcètera, etcètera, i que allà es farà un gran teatre que s'ha començat a construir ara, l'Arxipel, doncs construir això, en la capital una mica d'aquesta zona. Per la temporada del Teatre de Salt, tot l'any del teatre, és a dir, no solament l'època de tardor de temporada alta, sinó de gener a juny també, a partir de l'any que ve en aquest cas, doncs tenir una programació força més potent, que es farà d'acord amb Perpinyà i que a més s'anunciarà com una programació conjunta. Pel que fa al canal, a partir de, o gràcies a això, començarem a treballar a coproduir espectacles conjuntament amb l'Arxipel, és a dir, amb Perpinyà, amb el Teatre de Perpinyà, o amb els teatres de Perpinyà. Per què? Perquè la nostra intenció és no solament fer coses junts, fer coses juntes bàsicament amb artistes catalans, sinó que el fet que es facin aquí, que s'estrenin la majoria per temporada alta, però també l'època, diguem-ne, de primavera, doncs ens faci d'altaveu a Catalunya i a l'estat espanyol d'aquests espectacles. Però com que simultàniament o moltes vegades després es faran a Perpinyà, això ens serveixi per donar-los a conèixer més a la zona, diguem-ne, no solament francesa, sinó de la francofonia. I finalment l'altra part, que és temporada alta. Temporada alta, això ens ajudarà a donar-la a conèixer també, evidentment, a Europa, però a més, dintre de temporada alta hi haurà una subprogramació, el que en direm Argos, un petit microfestival que de fet serà una part de temporada alta, però que també tindrà espectacles allà. I per tant, ens donarà sempre, diguem-ne, aquest estèreo, que serà un altaveu aquí i l'altre altaveu allà. D'aquesta ajuda hi ha també uns diners per totxo, diguem-ne així, és a dir, per inversió en espais. El que es faran aquí a Salt serà la Coma Cros, començar les obres de la seu del canal, que es farà la Coma Cros. Allà això ajudarà a construir, que se'n diu el Black Box, que és un espai petit que hi haurà en un complex que s'ha començat a construir, que és l'Arxipel. L'Arxipel és un teatre nou, gran, molt gran, serà una escena nacional, que en diuen els francesos, o que en diem aquí un teatre nacional francès, de l'estat francès. Per tant, allà és una gran infraestructura, no és una infraestructura com aquí, que serà només per això. Aleshores, hi haurà dos espais que seran una mica siamesos, que serà el canal, que és l'espai, diguem-ne, d'assajos, que hi haurà aquí a la Coma Cros, d'assajos i també d'exhibició, però per espectacles, diguem-ne, més heterodoxos, no tant a la italiana, i llavors això allà també hi serà per fer aquest tipus d'espectacles. Però per ells aquesta ajuda serà tant, jo crec, com més important que per a nosaltres, perquè serà, això és el tret de sortida, a part de l'ajuda econòmica, és clar, per engegar una cosa que no hi era, en tot cas hi era molt circumstancialment a Perpinyà, que és un centre de producció, no solament d'exhibició, sinó de producció també teatral. El fet que 6 milions d'euros en aquests propers 3 anys, vinguin i es gastin aquí, generen activitat. Activitat vol dir llocs de treball, a la gent que treballa a temporada alta, a la gent que treballa al canal, evidentment, o al Teatre de Salt, però, i no solament els artistes, sinó els artistes, els tècnics, les impremtes que hi ha d'aquí que imprimeixen coses, però també vol dir que l'Interreg suposarà que gent d'allà vingui aquí i gent d'aquí vagi allà. Per tant, vol dir activitat a les ciutats, a les dues ciutats, a Salt, a Girona i a tota la zona. Argo serà una extensió, diguem-ne, de temporada alta que tindrà algunes funcions, alguns espectacles a Perpinyà i d'altres, la majoria, evidentment, aquí, que és allà on hi ha el festival. Només vol ser un parèntesi dintre de temporada alta, tot internacional pràcticament, però sempre amb un accent, diguem-ne, català. I això començarà, això sigui, aquesta tardor. Durant tot el franquisme no s'ha fet inversió en infraestructures culturals. Aleshores arriba la democràcia
i en molts casos, no tots, però en molts casos es comença a fer la capsa sense tenir previst exactament quins bombons hi posarem a dins. Tota la part grossa de diners d'aquest Interreg, d'aquests 8 milions i escaig d'euros que donaran, la part grossa, grossa, no va per obra, i va un milió i poc d'euros per aquí i allà igual, els 3 i pico nostres i els 6 i pico conjunts, diguem-ne, de la resta, van tots per a donar activitat, per a funcionament. Aquesta pot ser la diferència amb la majoria dels Interregs que sonen, que quasi tots són per reestructura. I per tant hem de dedicar les energies i els esforços a que realment els continguts tinguin interès. El català serà força, o intentarem que sigui llengua vehicular. Evidentment, a Perpinyà això s'haurà de subtitular. Vam fer una experiència ja nosaltres, que ja era un Interreg, és el primer Interreg que es va fer aquí, i es va fer des de Vitó per fer una producció teatral que era una Fedra de Racine, un autor francès, en català, i que es va estrenar precisament al Palau dels Reis de Mallorca de Perpinyà, i per cert que era ple. Es va fer en català i es va fer subtitulada, la feien la Novell, Lluís Omar, etc. A partir d'unes arrels que hi ha, però no hi hem de donar gaires més mirades, del que es tracta és anar a construir una escena contemporània, una escena que realment sigui de primer nivell, i anar-la a construir, no junts, però sí col·laborant, com a mínim.